Els osos amorosos. El viatge al regne de molta broma. Desperta't, dormilet. Ja serà desar-se. Ai, estava despert. No, mireu. Ai, Caram, no creieu que ens demanarà que continuem nosaltres, veritat que no? espera que no, sobretot després d'allò de l'any passat. A veure, això d'ací... Molt bé. Malhumorat. Estem ací. Què volies mostrar-nos? Ai, és que no veus ací res que siga nou, divertit, eh? El martell és nou? Ai, no! Els meus cavalls
cavallers de l'Arquiris. Els he construït per a la Fira Amorosa d'enguany i he decidit que vosaltres sereu els primers a provar-los. Carai! Vinga, qui vol ser el primer a pujar als cavallets? El cas és que... Te'n recordes de la Fira Amorosa de l'any passat? Te'n recordes? Es refereix a aquell incident amb la muntanya russa. Molt bé. No vull obligar a pujar ningú en l'atracció si no vol fer-ho. Sabeu què? Jo ni me'n recordo quan fa que vaig muntar en els cavallets. Va ser dimecres passat, no? Què? M'encantaria pujar avui als cavallets. Tots ho farem encantats, veritat? Veritat? Pareu molta atenció. Prepareu-vos i agarreu-vos ben fort, que el viatge comença ja! Estos cavallets van una miqueta lents, no trobes? Si foren més lents, en lloc de cap avant anirien cap arrere. Ai, no ho entenc. Deu ser que cal ajustar més els eixos. Au, apanyat! Ho lamentem molt. Sí, una altra volta serà. És una atracció divertida, però pense que a partir d'ara caldria ser més estrictes en les limitacions de l'altura. Tot és com una gran broma per a tu, veritat? No, algunes coses són bromes menudes. Molt bé, podeu riure tant com vos doni la gana, si voleu. Ai, mare! Ho veus? Això sí que ha sigut un bon cop d'efecte. Això no ha tingut gens de gràcia, ho saps? Vinga, malhumorat, calma't. No s'ha ferit ningú en l'accident i això és el més important de tot, no trobes? Que em calme, dius? Els meus cavallers de l'Arquiri s'han fet amiguetes i a divertit l'únic que li passa pel cap és fer bromes de les seues. Només volia animar-te un poc, home. No ho has aconseguit. Mira, és bo riure i divertir-se, però també és igual d'important tindre en compte els sentiments dels altres. I si no pots entendre això, és que potser has deixat de pertànyer a món d'amor.
volia ferir els teus sentiments. I estic segura que els dos vos trobareu millor quan vos demaneu perdó mútuament. A mi no m'hi ve demanar perdó i tota la pesca. No voldria entrar algú i... No està així, ja tornaré. Ai, has de tocar a la porta més fort. Ai, sí. Au, ànim malhumorat, digues a divertit que ho lamentes. Divertit! He vingut a dir-te... Ja ho saps, això de... Perdona! Un intrus! Intrus neutralitzat. Malhumorat? La veritat és que eixa crema és molt bona per al cutis. Malhumorat! Et trobes bé? Ei, així hi ha una nota. Escolteu, l'has divertit ha fugit de molt d'amor. Què? Diu que lamenta molt el que li ha fet a Malhumorat i que se'n va de molt d'amor per... cometes. Viatjar a algun lloc on puc usar el meu sentit de l'humor per a fer el bé i no per a fer el mal. Cometes. Jo no he dit mai que fora dolent. Ai, pobre divertit, lluny d'ací, qui sap on, tot solet. I què passa si els segresten els pirates? O els rebenten els animals salvatges? O se l'emporten uns micos voladors? Això del mico volador ja no ho fa ningú. La fira amorosa no es pot inaugurar sense la presència de divertit. No seria el mateix. Per això hem d'anar-nos en ara mateix. Buscar divertit i tornar-lo a portar a molt d'amor que és on ha d'estar. Vinga, ja està. Tot el món preparat? No creus que Afortunat hauria d'acompanyar-nos per... ja m'entens? Donar-nos bona sort. Afortunat fa més falta, sí. Necessitem que es quedi amb els altres i els ajudi a preparar molt d'amor per a la fira. Jo opino que enguany valdria més no fer la fira si no comptem en la companyia de l'os divertit. Jo també. Per això hem d'anar a buscar-lo ara mateix. En marxa! Adéu! Bon viatge! Adéu! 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 Ja vos trobia a faltar. I bona sort! I no vos oblideu de dormir! De tant en tant! Ai. Algú vol entrepà de plàtan i xocolata? Ningú? Ningú? Millor per a mi, més en menjaré jo. Això és de primera i divertit. Tot fa millor gust quan vas d'acampada. M'agradaria saber si ja saben que m'he anat. Divertit! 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 Va, deixa't vore, no t'amagues! D'ací no res es farà, fos. Val més que ho deixem estar per avui i acampem ací per fer-ne. Què dius? Acampar? Ningú no havia dit res de fer acampades. Au, vinga, serà divertit. Divertit? Justament ell és qui ens ha ficat en este embolic. Bé, güey, sabré que me n'anà. Les meues bromes enyoraran. Burles, mofes, bebes i tot. Per fer la rialla petar. Un pastís en la cara, el
florella, una banana, treure un pollet del batres perquè s'esfume després. Unes Rocky Roig i una flor que és just. I vestaran de riure, reventaran-se. Pintar-se la cara com un ane caminar. Cridar com un mico en un camió de bombers. Picar-se formigues en els calçotets. Com una acròbata la tigresa té. Vull que vegin la part del món que viu. Només vull mostrar-los el costat divertit. Vull que riguin i riguin fins que diguem prou. Bromes menudes o grans del cebal. Burles, mofe, bebes i tot. Per fer la rialla petar. Amb un poal al cap i la roba taronja. Ballar el hula-hula amb faldets a la verdura. Saltar i cantar i per tot arreu ballar. Saltar tan alt que caiguen els pantalons. Veure el llet i tirar-la pel nas. Expressar el gos amb unes faldilles. Per les bosqueres, sentir les rialletes. Per la netet i per telèfon cridar. Vull que vegin la part del món que viu. Només vull mostrar-los el costat divertit. Vull que riguin i riguin fins que diguin prou. Bromes menudes o grans del cebal. Burles, mofes, bebes i tot. Per fer la rialla petar. Vull que vegin la part del món que viu. Només vull mostrar-los el costat divertit. Vull que riguin i riguin fins que diguin prou. Bromes menudes o grans del cebal. Burles, mofes, bebes i tot. Ui, vull fer la rialla petar. Ai. De veres malhumorat. No t'enfades, va ser només uns cavallers de fira. Ai, els cavallers! Ah, sí. L'exili. Ei! Això que sona pareix música de circ. Vinga, espavilem-vos tots, que ja és de dia. Fa un matí preciós, hem d'aprofitar la llum del dia i hem de trobar un amic. Ai, no cal dir que a tu el matí t'agrada molt. Ostres! Les potes dins del vehicle en tot moment durant la marxa. Durant la marxa, quasi no diré. No està malament.
Et trobes bé? No ho sé segur. On estic? Això és molta broma. Em diuen bufa. I a tu com et diuen? Jo sóc l'os divertit. Sóc un os amorós. ¡Alto el foc, soldats! Per favor, les mans en l'aire i allunya't un pas del vehicle. No entenc res de res. Sir Causic, acabem d'atrapar un delinqüent. Ell no és un delinqüent. És un os amorós. No he desobedit cap llei, de veres. I què em dius del Codi Municipal 6.3? Caure des del cel sense llicència amb un cotxe de pallasso. Vols que continuï? Para, espera un moment. Has dit que ha caigut del cel? Oh, mireu, porta la marca del naixement reial. Ah, sí? Ah, sí? Ah, sí? No sabeu qui és? És l'hereu del tro tant de temps absent. Ah, sí? Ah, sí? Ah, sí? Ell és el rei de molta broma. De veres, jo no sóc cap rei, sóc un os amorós. Mira que bé. Llarga vida al rei divertit. És un rei. I ha parlat amb mi. Per fi, després de molts mesos d'espera. Filo, Cleón, Videl. Sí, senyor. Recordeu que fa molt de temps vaig col·locar eixe cotxe amb cara de pallasso en el bosc? I tant que ho recordem, amo. Ja ho crec. I recordeu que vos vaig dir que algun dia algú trobaria eixe cotxe i que el cotxe el portaria així i que quan arribara jo els convenceria a tots que el nouvingut era el rei? Ho recordem, senyor. Oh, hàbil i sublim rosegador. Sí. Bé, eixe dia ha arribat. Excel·lent. I quin dia és? Ui, tros de sura! Ai, això ja ho sabia jo. Quan coronen divertit com a nou rei, ho tindré tot a punt per a posar en marxa el gran pla mestre. És magnífic, amo. I nosaltres indignes de tu. A mi això no em sona. Crec que jo no estava el dia que ens va explicar eixe pla mestre. Obriu bé les orelles. No ha de sospitar ningú el que trame. Si no tenim orelles... Sabeu perfectament el que he volgut dir. Segur? Ai, vull dir, sí que ho sé. Quan acabi això em buscaré uns esbirros de veritat. Un lloro o algú per l'estil. Ei, espereu-me! Què és això? Pareix que prop d'ací celebren una gran festa. Però no tan gran com la que organitzarem nosaltres quan trobem divertit. Com ens les apanyarem per a trobar-lo? Ell és tan xicotet i el món és tan enorme. Mentre nosaltres ens preocupem per ell, no hi haurà res impossible. Pobre divertit, tan lluny de sa casa i sol. Esta és la meva nova casa? El castell de molta broma, Altesa. Hem de parlar. Jo ni sóc altesa ni sóc alt. Sóc un os amorós normal i corrent. Gràcies, però em sembla que heu comès un error molt gran. Em sembla que tots heu comès un error molt gran. Mare,
Altesa, així a molta broma és il·legal pronunciar eixa paraula. Així no hi ha serietat. No hi ha serietat? Ho he tornat a dir, Jo me n'encarregue. Escolteu, per favor. Parem tots molta atenció a l'himne oficial de molta broma. Molta broma en el meu país, amb alegria riem, no fem que en dia i nit, practiquem el joc i el moc. Molta broma és així, és la broma el que s'estila. A tota hora armem barrila, no hi ha res més divertit. És una discaradat, un vestit tan ferm aquí trobem i que per la roba tan cridat. Molta broma és així, amb alegria riem, no fem que en dia i nit, practiquem el joc i el moc. Molta broma és així, és el lloc més graciós, també és el més gros, sempre que ens burlem de tu. Molta broma és així. Molta broma és el meu país, amb alegria riem, no fem que un dia i nit, sempre és festa. Molta broma és així, sense parar riem, només volem jugar i ens cansem de bromejar. És una discaradat, un vestit tan ferm aquí trobem pica per la roba i tan cridat. Molta broma és així, amb alegria riem, no fem que un dia i nit, practiquem el joc i el moc. Molta broma és així, és un lloc més graciós, també és el més gros, sempre que ens burlem de tu. Molta broma és així. Vam gaudir de tot allò que fem. Cares tristes no volem, per molta broma, mira i riem. Molta broma és així, amb alegria riem, no fem que un dia i nit, practiquem el joc i el moc. Molta broma és així, és el lloc més graciós, també és el més jugós, sempre que ens burlem de tu. Molta broma és així, amb alegria riem, no fem que un dia i nit, practiquem el joc i el moc. Molta broma és així, és el lloc més graciós, també és el més jugós, sempre que ens burlem de tu. Molta broma és així. ¿Yo soy rey? ¡Yo soy rey! En honor al retorn del nostre rei tindrà lloc una fantàstica festa a Riu. És una festa al riu. Una gran festa en honor seu majestat. Fem una volta, et mostraré el teu regne.
divertit! Prou de bromes! Deixa't vora i tornem junts a casa. Encara no he vist ni una pista que indiqui que hagi passat per ací. Ni un xicotet article de broma. Ni tan sols un poc de confeti. Què passa, Bonnie? Diu que he tornat a trobar el rastre de divertit. Correu! A l'esquerra tenim la biblioteca i els arxius còmics oficials. A la dreta, la sala on es preparen els pastissos de nata. El rei anterior passava moltes hores allà. És este d'ací? No, eix és el rei Bobo, un rei molt, molt antic. Diuen que satisfeia molt el poble. Quina elegància! Què li passa al rei anterior? El rei Puff. Allò va ser durant la dura carestia d'articles de broma. Segur que ho has estudiat en l'escola. Jo... potser vaig faltar eixe dia. Eixia a buscar un nou subministrament i no va tornar. Tots el trobem a faltar. I eixe què fa? És l'escrivà reial, Altesa. Anota tot el que dius per si de cas alguna cosa és particularment graciosa. Jo potser vaig faltar eixe dia. I eixe que fa Fantàstic! fantàstic. Però no tant com el sceptre reial que et donarem tan prompte com et coronem com a nou rei de molta broma, imminent majestat. No hi ha res que et moleste, perquè això de molta broma t'agrada, no? Ja ho crec. A qui no li agradaria això, eh? Sempre resulta difícil ser un nouvingut en un lloc nou, ja ho sé. De veres? Jo també vaig ser un foraster a molta broma i crec que el més difícil va ser dir adéu als meus amics quan vaig partir. Almenys tu vas poder dir adéu. No te n'anares d'amagat com jo. Vine, vull mostrar-te una cosa. Bon dia, Dave. Jo no sóc Dave Pal. Obri la porta de la caixa. Registre de veu. Verificat. Ser càustic. No, Dave. Benvingut, Altesa, a la sala del tresor reial. Tota la riquesa de molta broma es guarda ací. Si et dic que hi ha molta gent a qui li encantaria apoderar-se de les joies. Elles són l'origen del poder màgic que hi ha en la diversió de molta broma. Per posseir-les, per agarrar-les, per tindre-les en les teues mans i per lluir-les en fantàstica exhibició de poder, només et falta... Convindria no mostrar tant d'entusiasme. Oh, gran i previsible mestre rosegador. Ara ja recordo el pla mestre, sí. És portar el... Diuen que són molt especials. Ho puc veure? La caixa forta només s'obre amb el sceptre reial que el gran dur riallet es guarda en lloc segur fins al moment de la coronació. I quan serà això? Ara mateix. Tan prompte? No hi ha un moment millor. Vine, majestat, el teu poble et necessita. I jo necessito el sceptre reial. Un moment. Crec que he trobat una cosa. Cap allà. Mireu allò. Ah, és el saquer de divertit. N'estàs segur? Veniu. Sí, n'estic segur.
Ara què? Digues unes paraules. Hola a tot el món, com va això? És meravellós estar avui aquí amb vosaltres. Fa no res que he volat de molt d'amor. I, ostres, encara em fa mal els braços. Sí, Altesa, ja farem acudits quan t'has incoronat i tingués amb tu el sceptre reial, Sí, un mes i prou. Estic inspirat. Sé un acudit de toc-toc fantàstic. Comenceu vosaltres. Quilla! Ho enteneu? En un acudit del toc-toc, qui comença ha de saber la resposta a la pregunta quilla, però si vos diuen comenceu vosaltres i no sabeu quilla, això vol dir que vos acaben de prendre el pèl. Ho enteneu? És un públic agraït. A molta broma sempre trobes un públic agraït. Per favor, majestat. Conec més acudits del lloc d'on vinc. Com a rei vostre que sóc, promet que vos contaré un acudit nou cada dia! El sceptre reial. Ens hem reunit avui així per coronar el nostre nou monarca. Os divertit, promets davant de tots els moltabromins fer complir les lleis de molta broma. Ho promet. Promets també fer sempre tot el que estiga en la teua mà, perquè el burlador faça burletes, el rifador rifadetes, l'espantasogres espante, les flors de broma llancen aigua i les trompetes de joguet facen. Ho promet. En eixe cas, és per a mi una gran satisfacció coronar-te, rei divertit, el gran. Només voldria que els meus amics estiguin així. Grandos rialletes, podríem passar ja a la cerimònia de lliurament del sceptre reial? Sí, bona idea. Rei divertit, és per a mi una gran satisfacció i un inconmensurable honor i una incalculable alegria i una incontable felicitat i una aclaparadora gratitud i una col·lapsant humilitat i una incomparable meravella i una atzarosa incredibilitat i una oleaginosa obsequiositat i una profunda estupefacció entregar-te ara i així el símbol de la reialesa de molta broma, el sceptre
reial. Este sceptre és la clau que obre tots els secrets de molta broma. I tu has de vigilar-lo amb molt de compte. No patisques, grandó. Si no... ¡Pero Alteza! Animosa, afectuosa, deliciosa, solidària i malhumorada. Amics, què feu així? Heu vingut per veure la coronació? La què? Us divertit? No sé per què, però Edna té una miqueta diferent. És el pentinat? Ah, sóc el rei! El rei divertit. Com eres divertit! És per la millor broma que has fet mai. No és cap broma. Ho ha dit seriós. Jo què he dit? Te ho explicaré més tard. Rei divertit, ¿coneixes estos osos? Són els amics de qui t'he parlat abans, els ossos amorosos. Ah, fantàstic. Arriben just a temps per a la cerimònia de lliurament del sceptre. Continuem, Altesa. I si la fem després? Ara vull mostrar molta broma als meus amics. Te'n vens? Em deixes, mare? Per descomptat. Ens veurem després? Però, granducs galletes, què et pareix si mentre el rei divertit no està, li aguante jo el sceptret? Ja coneixes les normes de la casa, Sir Caustic. Únicament podem donar-li el sceptre a sa majestat. Tot està perdut. Tot està perdut. Calleu, no desespereu. Esta rata no rendix amb tanta facilitat. Quina rata? Amo, senyor Rosegaire. Aquí hi ha una botiga d'articles de màgia. Aquí una altra d'articles de broma. I aquí n'hi ha una altra de bromes. Allà n'hi ha una altra de màgia que ven bromes. I aquí n'hi ha una de bromes que ven màgia. Divertit. De veres eres el rei de molta broma? El veu que sí, perquè porta la marca reial. Almenys això és el que ha dit Sir Caustic. Plastic ticket! S'ha acabat el descans! I no aprenen res? I tant! A saltar a la corda, a jugar al teu cul. Ufa, i tu per què no vas a l'escola? Perquè em van expulsar. No era prou graciosa. No progressava còmicament com cal. Què és això? Quan sona aquest xiulet, tot el món sap que és l'hora de rimar i no es pot parar fins que no torna a sonar. Ah, vols dir que hem de parlar rimant d'ara endavant? La llei és així. M'has tapat el dit. Molt bona, que desperta. Avui no hem dormit. A govern.
que tu m'estimes. Cal ballar si estàs al ball. No entens ni un borrall. Escolta, rei divertit, què et sembla si ens n'anem i tornem a casa per no perdre'ns la fira amorosa, eh? Sí! Vols anar-te'n de molta broma? Jo... Crec que no passaria res si em quedara molta broma durant una temporada. Així tot és diversió i diversió. Rialles i rialles tot el dia. Volem que tornes amb nosaltres. Em pensava que malhumorat encara estava enfadat amb mi. Mira, sobre això jo volia dir-te que... perdones. Ai, Vinga, t'acompanyaré al castell, però divertit. Tornaràs amb nosaltres o no? Jo... necessito pensar. Molt l'hora que no vindrà a casa amb nosaltres. Si és feliç amb molta broma, tal volta val més que el deixem en pau. jo no vull deixar divertit en pau. No vull deixar-lo així de cap manera. Som els seus amics. Ja ho sé, però hem de deixar que prenga les seues decisions. No oblides que l'amistat també és això. Escolta, bufa. No passa res. Ho entenc. No t'agrada viure així. No, no és això. Això m'agrada molt. Perquè la gent riu a tota hora sense parar, s'ho passa molt bé, fa broma de tot. I per què vols anar-te'n? Eres el nostre rei. Segur? Tot el món em diu que sóc el rei. Em visten com a un rei, però tot i així jo no em sent rei. No sé què he de fer. Així sóc un rei i allà sóc un clon. Molta broma és més graciós. Impossible estar bé. Déu del sol, monarca de confit. El rei més divertit que ens ha regnat. Em sent com a casa, però no les ha. Què podria fer per al final ser molt feliç? Si no hi torne mai més, podré ser un rei. I si torne de nou es repetirà. Quedar-me o partir, no sortir, els meus bons amics, no em puc decidir. Afectuós, sempre tan comprensiu, a les endevinalles que desitjosa ens diu. No sé on puc encaixar, enyore malhumorat, si amb el trob ja faltar. Si no hi torne mai més, podré ser un rei. I si torne de nou es repetirà. Quedar-me o partir, adeu al sortir, els meus bons amics, no em puc decidir. Si no hi torne mai més, podré ser
gràcia! Algú fa el favor de baixar-me del pastís? Molt bé! Ja n'hi ha prou de riure! Necessito un col de mar! Algú em vol ajudar o no? Ja n'hi ha prou! Que algú m'ajude! Això no té gràcia! Esteu tan ocupats passant-ho bé i rient que no heu pogut ni veure que necessitava que m'ajudàreu. És bo riure i divertir-se, per descomptat que sí, però també és igual d'important tindre en compte els sentiments dels altres. Algunes voltes és la millor manera de demostrar que els estimes. He de trobar els osos amorosos. També és igual d'important tindre en compte els sentiments dels altres. Sabeu què? Crec que ho ha dit molt seriós. No penseu que divertit hauria d'haver pres ja una decisió? Divertit, el rei divertit deu estar molt ocupat. Sí que estic ocupat. Preparant-me per a tornar amb vosaltres. Benvinguts! Això vol dir que ja no vols ser rei? Mentre tinc els meus amics, sempre seré un rei. En fi, val més que ho digues Sir Caustic. I com creus que es prendrà la notícia? Vol dir que no te'n pots anar. Eres el nostre rei. Ja ho sé, però segur que en trobareu un altre. I a més, el meu lloc està molt d'amor, en companyia dels meus. Però si no has arribat ni a tindre en les teues mans el sceptre reial, és una sensació especial. Li l'haureu de donar al pròxim rei. Molt bé, majestat, si eixa és la teua decisió, però és que... Pobre poble de molta broma. A tota la gent li fa moltíssima il·lusió celebrar la gran festa Riu. Es trencarà el cor saber que s'ha suspès i... I eixa pobra criatura que t'acompanyava me fa... Bufa? Bufa, sí, bufa, naturalment. Ella estava més entusiasmada amb la festa Riu que ningú. Jo no vull trencar-li el cor a ningú, però digues, què puc fer? Escolta, tinc una idea. I si esperes fins que s'acabe la festa i després te'n vas? D'eixa manera, els ciutadans de molta broma tindran la seva festa. Calma't, Sir Caustic, ja ho he decidit. Ho faré. Hurra! Moltes gràcies, majestat. Però així que s'acabe la festa, jo me n'aniré a casa amb els meus amics. Mira, em pareix que val més que no li digueres a ningú que no penses fer de rei. Això li llevaria tota la gràcia. La festa Riu podria convertir-se en una festa de Déu. Faré el que siga millor per al poble. Saps què? Per animar-te, construiré per a la festa un dels meus cavallets especials. Això seria molt especial. I ara se'n discuteu? Filo, Cleón, Videl, canvi de plans.
Donarem el colp en la festa, riu. Procuraré que eixe dividit agarre el sceptre i després vosaltres tres li furtareu quan no mire. I així, mentre tots s'entretenen en la festa, jo m'entretindré amb les joies de la corona de molta broma. Ai, aplaudim la teva gran astúcia. Oh, sí, aplaudim, aplaudim. M'adore a mi mateix. Majestat, ja és l'hora. Ciutadans de molta broma, estem a punt de començar la festa riu en honor del nostre nou monarca, el rei divertit! Estàs segur que no volies que els diguem que me'n vaig? Per a començar oficialment la festivitat, el rei divertit rebrà el sceptre reial de molta broma. Gran duc Rialletes? Què? Rei divertit, és per a mi un grandíssim honor i alhora un privilegi i també un moment de magnífica felicitat. I no cal dir-ho, un moment històric I n'agarra't jo! donar-te el sceptre reial. Que la festa riu comença ja! Guàrdies, per què no aneu al carrer a disfrutar la festa riu? Home, no sabíem que podíem fer això. Oh, naturalment que podeu. És la festa riu. Tot el món ha de participar en la festa. Però ens pensava... Vinga, el rei divertit vol que tots ho passem bé. Sí, no fem cap mal si ens divertim una miqueta. Jo penso exactament el mateix. Aneu-vos-en i no patiu que jo vigilaré el tresor reial fins que torneu. Meravellós! Ara només en cal el... El sceptre... Circàustic ha manat per llei que el regne sencer participa en la festa. Veritat que sí, Circàustic? On s'ha ficat? No sé. Espera que es trobi bé. Pareix que l'ha afectat molt saber que Divertit no vol ser rei i que se n'anirà després de la festa. Se'n va? El rei Divertit no es quedarà amb nosaltres.
voltes t'he de dir que no sóc Dave! Caustic! I a més, sir, obri la porta de la caixa forta! Ho lamento, però no puc fer això. Caram, sí que li agrada fer festa a esta gent. Obri la porta de la caixa ara mateix o avisaré el senyor Gates! Has de saber parlar a estes màquines. traje de la corona. Le voy a servir al rey divertir. Vas no espantar-me d'eixa manera. Què passa? No hi ha temps per explicacions. En marxa! No sé per què sempre he de ser l'últim a saber el que passa. Ho veus? Passava com la seda. Quan jo te ho diga, ajusta el feixo. És broma? Potser és la primera volta en ma vida, però no és broma. Agarra't ben fort, bufa. Ajusta el feixo. La part que més m'agrada. Sir Caustic, hauries d'estar molt avergonyit de tu mateix. Mira que fer això al teu poble. Ja n'hi ha prou. La gent d'ací no és el meu poble. Jo no sóc de molta broma. Ah, no? El meu nom autèntic és Fàstic.
Basil Fàstic. Vaig vindre a molta broma fa molts anys des de poca broma. Un lloc que es diu Poca Broma? Sí, és un regne illenc diminut que està a molta distància d'ací. On tot el món està seriós totes les hores del dia. Com és que hi pot pronunciar la paraulota i jo no? He estat anys i anys planejant la manera de furtar les màgiques joies reials. Però per què? Per endur-me-les al regne de poca broma i així poder aplicar la seva màgia a la gent d'allí. Duen tants anys fent cara de pomes agres que s'han oblidat de riure. Per això vaig inventar aquella història del símbol reial en la panxa de divertit. I després vaig idear la festa per aprofitar que tots estaven entretinguts i furtar les joies. Això vol dir que jo no sóc rei de molta broma? Perdona. Sí, sóc només jo! La marca reial és una cara somrient. Ah? Una marca com esta? Eres una princesa! La princesa de molta broma! ¿Sí? Sabia que tenies alguna cosa especial des que et vas conèixer. ¿De veres? Què? Tot en general. Mireu, el cofre del tresor. Ai, mare! No entenc res de res. El que ja sí, no són joies màgiques. Tant que sí, perquè les bromes poden ser com joies màgiques. Eixa és la màgia de molta broma. Si mires les coses amb bon humor, no hi ha res tan terrible com et penses. Però en la vida també hi ha moments en què no hem de fer broma. És tan bo riure i passar-ho bé. Però és igual d'important tindre en compte els sentiments dels altres per a no ferir ningú. És veritat. I ara què em passarà? Abans de res demanaràs perdó al poble de molta broma i ens prometràs que no portaràs mai més. Ho faré. Vull dir disculpar-me, no furtar. Oh, ho lamente molt. Benvolgut és rei divertit. És sens dubte un grandíssim honor per a mi i tot un privilegi donar-te el sceptre reial. Digues unes paraules. Compatriotis molta broma. Com a princesa vostra m'esforçaré perquè molta broma siga una llar per a tots. És que són graciosos. Però també per a aquells que de tant en tant són... Vols dir aquí? Seriosos. Això podria acabar agradable i tot. Ossos amorosos, segur que no voleu quedar-vos així? Hem d'emprendre el viatge, bufa. Però no patisquis, perquè t'escriuré i et visitaré sempre que puga. Tots ho farem. I jo què? Tu ja t'has disculpat i la princesa t'ha perdonat. M'imagino que pots tornar a poca broma si vols. No puc tornar. Allà continua ben poca broma. Muy poqueta. Molt bé. Organitzarem la nostra fira amorosa i estaria molt bé compartir-la amb el poble de poca broma. Perquè algú els ha d'ensenyar a passar-ho bé, no? Exacte. Passarem per allí en el viatge de tornada i els invitarem a molt d'amor. Això els animarà.
Faríeu això per mi? Gràcies, ossos amorosos, però com arribarem allà? Com deia l'ex-rei de molta broma, amunt! No sé si podria aguantar més voltes a tanta velocitat. Ja en tinc el remei. Ja està. Preparat, amic? J'aime bien mes copains et ils m'aiment aussi. Quand on est main dans la main, on est au papa paradis. J'ai les meilleurs amis dont on puisse rêver. Jamais de soucis quand ils sont à mes côtés. J'ai des gentils, des coquins, des câlins qui me font du bien. Des grands et des enfants, des timides mais pleins de talent. Des amis pour les jours de pluie, qui savent ce qu'il faut dire pour me faire rire. Avec les amis, on est toujours au téléphone. On discute à l'infini de choses folles. Et ceux que je ne connais pas, je les trouve bizarres. Faut savoir que les amis, c'est une chose rare. Quand mes amis m'attendent, c'est que le temps me manque. Ils sont parfaits, ne me trahissent jamais. Ils me prennent dans les bras. Quand je pleure tout bas, j'écoute mon cœur et ils sont toujours là. Si vous saviez tout ce qu'ils font pour moi, à chaque fois que j'ai besoin d'eux, quand on se